veieu, poseu. La mano estallarà. La pastanaga. Ho vull fer. Jo no. I si talla, si la tallo, què passa? Se'm comprarà una de nova. Va, Sí, va, vinga, comptem a 3, 1, 2, 3. Ets una bossa, ja! Molt bé, A veure. M'ho vull fer jo. Fem una altra. És el truc. Som-hi. Sí, tenim. Seieu. La part de baix. A veure, si no seieu cap allà, no podeu fer res més, Treu la pastanaga. Seieu cap Me la allà. dones? Me la dones? No sé, doncs va. Ja sortiràs. Vale? Mira això, vale? El tipus de costa de vida. Quina, aquesta o aquesta? Aquesta d'aquí? Agafa la carta, l'agafa. Molt bé? I ara, sí, allà s'ha tothom. Prou, Prou, no sé més, perquè no veuré jo al final. Dic. Sí. Ara posaré la carta, per exemple, aquí al mig, no? Per exemple, aquí al mig. Jo la poso aquí. Ja sé. Obri el front diferent. Bueno, sí, Jo ara em tombaré d'esquena i tu el que faràs serà triar una hora. No, la que vulguis. Les 12. Vale? Llavors... No, ja t'ho ensenyaré com ho Ella més gorra quan anava. Tries les 5 o 5 cartes. 5 o... Llavors, de l'1. Doncs ara ja en tombaré. Tu poses les cartes sense mirar-les, clar, perquè si no... Llavors te'n recordes de l'hora, En recordes, Ara em tombo, I vosaltres no calleu perquè si ho digueu fora llavors de seguida ho sabeu. Calleu, sisplau. No passarà res, vale? Jo em tombo l'esquena i tu agafes l'hora que vulguis. Jo no diu res, no. Pues la pastanaga. Jo la vull. Algú vol pastanaga? Jo, ja. Tira-li el cap d'algú. A mi. Alguna coseta. La pastanaga. Jo miro. Què fas, David? Llavors aquestes cartes les La fiques pastanaga del tresor. Que burro! Cada cosa ho has de fer després que se les fa, Puc acostar-me un moment? O no? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. I ara, amb aquestes 12 cartes farem un rellotge, Posarem així les hores, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12 aquí dalt. Ara em dius tu la carta quina hora has escollit. 6. La 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aquesta, no? Doncs aquí hi ha una carta. Molt Jo bé? he vist la carta. Has vist aquesta carta? Sí! Ja! No pot ser si te mires la carta. Hem de tornar a fer. Sabeu què passa? Que si mireu la carta no pot ser. Jo l'he vist a sota. Jo l'Aran! Llavors no pot ser, home, si mireu les cartes no pot ser. Ho anem a fer? No em puc obrir la pastanaga. Tira-me-la. No tinc que la dreta com... Jo te la torno directament. Però vols tu no? Jo! Espereu. Fica tu set coses. Suma a passar. Jo! Jo ho he vist cap aquí. Què vols? Fica per l'escana. Mira. Pues llavors... Jo! Abans d'ensenyar això, veus? No hi ha res per si fills. Se sembla el tubo del pastor. Va. Aquí hi ha una agulla aquí sota. Per punxar el globus. Espereu. A veure.
Oh. A veure. Que se li cogui a ella, no tu. Tu sabies que a l'aire, hi ha moltes... Hi ha uns fullets petits que no es veuen i uns fullets molt petits que no es veuen. Sabies o no? No t'ho creus? No t'ho creus? Ja ho veurem, ara ho veurem. Ara ho veurem. Ara tu m'ajudaràs a agafar els fullets de l'aire. Agafar-los, un per un. A veure, em veus o no em veus els fullets? Jo veig una mosca. En veig molts, no? N'hi ha una, Estava la meva ovella. Ja n'hi ha una aquí. Va, que no em veus cap, va. Agafa-la, Posa-la aquí sota, posa-la aquí sota. Aquí sota. Torna-la a agafar. Ara posa-la aquí. Aquí n'hi ha un. Sí, és veritat. Perquè ho ha dit, a veure. Mira. Està aquí. Ara, veurem coses aquí dintre. Vale. Ara el que hem de fer amb aquest fullet és dir-los que es moguin. Perquè si no es mouen el deixen com els que estan aquí dintre. Ara tu diràs, fullet, moveu-se. A veure què fan. Va. No, home, no, ho has de dir més convençuda, va. Fullets, moveu-se. Ho has de dir aquí no menys, ells no fan fullets, has de dir aquí, va. Jo soc un fullet perquè soc el meu petit. No, tu no ets el meu petit. Va, torna-ho a dir. Fullets, moveu-se. No veus que no es mouen. Va, tornem a provar, Estan aquí, ja els tenim aquí, te'n recordes, no? A veure, S'han mogués? No ha fet res, Adrià. Així s'ha pujat? Va. Ara ho digueu tots junts, Fullets, moveu-se. Mira. Moveu-se. Vine aquí. Va, vine aquí tu, Va, que si no ho dius tu, malament, Va? Però tu has de fer concentrat, moveu-se. Vale? No riguis, Núria. No bufis, home. Que És que no faig res, però bé, n'agafarem uns quants més perquè... Sí, és veritat, Va, ara hem de por, Va. Ei, he vist que hi havia alguna cosa. Ho tornem a fer, però no els peguis sols. nosaltres. He vist que No, hi ara havia alguna cosa allà. Però a veure, si no calleu... Fullets, moveu-se. Això és el cagatrió. Has vist? Va, vinga. Més fort. Ei, fullets, moveu-se. Fullets, moveu-se. Fullets, moveu-se. Fullets, moveu-se. Això és la fantasma. S'escapen ja. Ai, algú que va venir. S'ha escapat? Molt